Bueno, l'assemblea ha anat bé, ens hem aplegat aquí al voltant d'una de 100 afiliats i afiliades de l'Avalot, menors de 32 anys, i bueno, la meva valoració és positiva, tot i els difícils temps que ens toquen viure. Pensem que nosaltres vam ser escollits un 5 de febrer del 2011 i el 15 de març d'aquell mateix any la revolució va ocupar tots els carrers i nosaltres d'alguna manera vam haver també de fer front doncs, a aquests moviments socials i per sumar. I després doncs, també doncs, hem fet front a diferents vagues generals, reformes laborals i la realitat del nostre dia a dia doncs, cada cop és més dura. Tenim en compte que tenim un 54% d'atur juvenil menors de 25 anys i nosaltres lluitem doncs, perquè això es redueixi, sobretot perquè tinguin condicions laborals dignes i socials els joves i les joves de Catalunya. Les línies de treball continuen sent en bona part molt continuistes perquè l'anterior equip ja es va adequar a la situació actual, però sí que és cert que afegim noves línies de treball, perquè degut a la situació sobretot dels joves que estan en situació d'atur, hem cregut oportú crear una àrea específica per tal de que aquests aturats i aturades joves tinguin un espai on apropar-se i des d'on nosaltres, com a entitat de denúncia que som, però també especialitzats i sempre amb alternatives plausibles i viables per tal d'ajudar a minvar-les. I després, evidentment, tenint en compte que som sindicalistes i que estiguem treballant o no, no deixem d'estar ocupats i sentim la nostra organització, volem també donar suport a les diferents seccions sindicals, als diferents sectors, als diferents delegats i delegades dins de les empreses, per tal d'arribar al jove treballador, no? I sobretot per donar suport i per continuar aprenent de la UGT i dels delegats i delegades de la UGT. En primer lloc us volia felicitar per l'assemblea. Heu fet una bona assemblea, heu fet un bon treball i us he de felicitar i agrair-vos-lo perquè crec que en aquests moments que no són fàcils per la societat, no són fàcils pel sindicat, doncs que l'associació de joves del sindicat doncs, faci una assemblea, com heu fet vosaltres, amb un debat ampli, amb un debat profund, amb relació no només al sindicat en si mateix, sinó amb les polítiques que hem de desenvolupar perquè els joves del nostre país puguin sortir d'aquesta situació amb la que estem, crec que realment és important. En un moment on la crisi econòmica revela una ferrada crisi de sistema, davant d'un 47% d'atur juvenil, es fa necessari continuar treballant sota els termes actiu, proactiu i reactiu. Com a entitat especialitzada de les especificitats que el jovent ocupat presenta a l'actualitat i de les que històricament arrossega el terme jove, als Avalots cal que fixem i fixarem línies de treball que passen per destacar i treballar sobre la situació del jove aturat, la del jove ocupat i la del jove migrant, o com bé han mencionat abans, millor dit, joves exiliats de manera forçada per motius econòmics. En un moment on més de la meitat dels nostres joves es veuen resignats a patir de manera reiterada la cua del soc, on l'atur de llarga durada ja pràcticament arriba a un 20%, on la contractació juvenil es veu sotmesa a la major de les precarietats, on aquesta contractació és temporal, arribant fins a un 65%. Nosaltres, els Avalots, els joves de la UGT, hem de continuar com fins ara, essent referents en quant a denúncies i accions al carrer.